aquest dissabte se celebra la 21a edició de la Nit de l'Art. Una vintena de galeries, museus i centres expositius obriran per la nit les seves portes. Una és la Galeria Orrac Moya, on es poden veure tres treballs històrics de la performer Marina Abramovic i que se centren en els crits de la llibertat. Carlos Amorales ocuparà les dues plantes del Centre Cultural Pelaires. Amb el títol Partituras para Instrumentos de Percusión, exposa per primera vegada a Espanya. Ell va ser seleccionat per Mèxic per representar el seu país a la Bienal de Venècia. De Puerto Rico arriba Melvin Martínez, inaugura exposició a la Galeria Xavier Fiol. Els experts diuen que és un dels pintors abstractes joves més prometedors del seu país. Juga amb la fusió entre l'art kitsch i el pop i de pas fa crítica social. La Galeria Luis 21 porta Interface, la primera gran retrospectiva balears de l'alemanya Valerie Krauss. La creadora resident a Düsseldorf mostra treballs escultòrics amb materials que van des del ferro a la ceràmica, passant per la terra. I acaba amb la selecció amb el portuguès Pedro Calapez a la Galeria Mayor de Palma. Nascut a Lisboa, les seves peces exploren els límits cromàtics i es pregunten on acaba la dimensió pictòrica. Obres abstractes de molta força i que sorprendran els espectadors. Tot això i molt més es podrà veure en aquesta nova edició de la Nit de l'Art.